Europa en aquest moment té tres grans desafiaments a nivell energètic. Un és la nostra dependència exterior, important cada cop més petroli i gas de països que estan fora de les nostres fronteres. En segon lloc, els preus de l'energia són més alts a Europa que a altres parts del món. I en tercer lloc, tenim uns compromisos mediambientals que són importantíssims, que ens hem compromès a reduir en un 40% les nostres emissions de CO2 d'aquí al 2030 i a virtualment descarbonitzar la nostra economia a l'any 2050. És evident que fan falta molts canvis a nivell del sistema elèctric, canvis en el transport i, evidentment, fan falta canvis en el sector de l'edificació. I es veu que hi ha canvis. Però encara és massa poc, encara és massa lent. I és curiós perquè, tècnicament, ja sabem com fer que els edificis consumeixin molt poca energia o fins i tot que en generin. Però no sembla que estiguem enmig d'una transició energètica. De fet, la transició energètica sí s'està produint. El que passa és que no es produeix a tot arreu amb la mateixa intensitat i si estàs en un d'aquells llocs on pràcticament no es produeix, tu no ets conscient. Però, per exemple, si ens n'anéssim a Califòrnia, tindríem zero dubtes que la transició energètica s'està produint, no? Jo voldria fer-vos un exemple, ja que vosaltres sou del món de la construcció, de dos estils arquitectònics, el romànic i el gòtic. El romànic jo el compararia amb el model energètic que tenim a data d'avui, un model molt robust, estable, que funciona, operatiu, genera pocs problemes, però comparat amb el gòtic, que eren uns edificis alts, amb entrada de llum, amb vitralls de colors, és obvi que un model respecte a l'altre no són iguals. Va requerir de molts més coneixements que podíem haver-nos quedat amb el romànic. Però algú va decidir que, tot i que allò era més complexa, era millor, perquè hi entrava la llum del sol. Ja veieu que no estem deixant entrar gaire la radiació solar al nostre sistema energètic. La majoria d'edificis no fan captació per enlloc. Rebem molt de sol i fixeu-vos, mirem on mirem, la qüestió és que no hi ha captació solar. Podríem pensar que han de tornar les grans subvencions a les renovables, però el que realment marcarà una gran diferència és que els ciutadans tinguem més poder de decisió en matèria energètica. Això vol dir redefinir completament el que és el mercat elèctric actual, de manera que el consumidor tingui tota la informació que necessita per decidir si vol generar electricitat, si vol consumir electricitat, de qui vol consumir electricitat, si vol emmagatzemar electricitat o si vol vendre l'electricitat que produeix a la xarxa. On hi ha grans consums és a la calefacció, a l'aire condicionat i al cotxe elèctric. Aquests són els tres grans consums. Si gestiono amb flexibilitat aquests tres grans consums, immediatament estic entrant en el gòtic. El cotxe elèctric i les bateries domèstiques poden ajudar a aprofitar millor l'energia perquè la producció i la demanda normalment no coincideixen. Apareix aquesta tecnologia que els californians han fet créixer per una necessitat, l'emmagatzematge, tot això queda, jo diria que molt solucionat. Perquè de cop i volta el magatzem el tens a casa, és el cotxe, és la bateria. Comencen a aparèixer noves tecnologies que eren impensables, com termostats intel·ligents com el Nest, que la gràcia que tenen és que saben perfectament els teus hàbits i ells gestionen les temperatures en funció del mercat elèctric. El mercat elèctric al final és aquest que té un cost en funció de si és una hora molt cara o barata i per tant ell juga amb aquest cost. Fixa't que de fet, per exemple, en els cotxes elèctrics es parla del cotxe connectat, que no té per què ser elèctric. Un cotxe connectat al final és un cotxe connectat a internet, pot ser un cotxe tèrmic, però el cotxe elèctric està connectat a alguna molt més sofisticat que internet, està connectat al mercat elèctric. Sap perfectament en quin moment l'electricitat és cara, és barata, i el cotxe elèctric és prou intel·ligent com per agafar electricitat de la xarxa, però també per posar-n'hi. I com que sap els preus de l'energia, pot jugar en doble direcció. Tot això qui ho fa? El ciutadà. Però el que passa, i aquí de nou torno a aquests estats que han volgut tirar tot això endavant, ells saben que totes aquestes noves tecnologies que tenen molt a veure amb la digitalització, perquè al final tot això està molt connectat, requereixen d'una cosa, que jo crec que ho vam aprendre tots amb internet. Compartir. Requereixen de compartir.
Fixeu-vos que tothom ha criticat molt el Real Decret de l'autoconsum, i ara em refereixo molt al fotovoltaic, pel tema de l'impost al sol, pel seu tema de les traves, òbviament són dos temes extremadament criticables, però hi ha un tercer que ens ha passat desapercebut, que era que es prohibia compartir l'energia autogenerada. Aquest tercer és el desllorigador de tot. Bé, doncs hem estat de sort perquè al final les coses a vegades acaben succeint, doncs que el Tribunal Constitucional, amb un recurs que va fer la Generalitat de Catalunya contra el Real Decret d'autoconsum, ens ha donat la raó. No en tot, en moltes coses, però amb el més important és que anul·la l'article de que l'energia solar no es pot compartir. Això és transició energètica. Encara que portem a terme tots aquests canvis, la realitat no sempre és tan bonica com ens la pinten, perquè, per exemple, en el cas concret de Barcelona, fa molts anys que es promou l'energia solar i encara no està molt clar que acabi de funcionar del tot. La percepció és que les instal·lacions solars no funcionen, i aquesta és la percepció massiva i la que tots anem sentint. Això va provocar que nosaltres féssim un anàlisi concret de noves auditories a un conjunt d'instal·lacions sobre edificis residencials. Què podem dir d'aquest anàlisi de més de 100 instal·lacions visitades? Doncs que bé, que és veritat que hi ha instal·lacions que no funcionen, que en aquests moments podem dir que l'ordre del 80% de les instal·lacions funcionen, tot i que és veritat que funcionar correctament estem a l'ordre, no sé si arribem al 50%. Les altres funcionen però amb deficiències. I quina és la causa majoritària d'aquesta deficiència? La falta de manteniment. No hi ha manteniment a les instal·lacions. Cada vegada serà més important fer un bon manteniment i també cada vegada serà més important anar plantejant rehabilitacions que siguin encertades. Això vol dir pensar bé el que pertoca en cada cas, perquè no ens podem limitar a posar només captadors solars en els edificis. Hi ha moltes altres opcions que es poden portar a terme. Nosaltres, en realitat, el que ens hem de preocupar és aconseguir fer edificis que siguin el màxim d'eficients, el màxim de sostenibles i la màxima classificació energètica. Com se faci això ens ha d'importar relativament poc si s'aconsegueix. Per tant, jo crec que cada vegada més hem d'evolucionar cap a demanar prestacions en els edificis i no tant demanar incorporar tecnologia. Perquè la millor tecnologia serà la que s'aplicarà, la que permetrà que l'edifici sigui el més eficient. En aquestes rehabilitacions hi afegirem energies renovables, però no en tindrem prou. Haurem de començar a plantejar una altra cosa que en el món de l'energia i del medi ambient és molt conegut, que és el comerç d'emissions. Pot passar que una ciutat grossa com Barcelona, com Hospitalet, com Cornellà, com Badalona, molt denses i molt juntes, doncs no tinguin espai per generar les energies renovables que hi requeriran. Bé, doncs potser haurem d'anar al territori, en municipis que sí tinguin espai. A finals del 2016, la Comissió Europea va presentar una sèrie de mesures amb el nom d'energia neta per tots els europeus. Aquestes directives acabaran afectant de manera important a la nostra forma de treballar perquè cada vegada els edificis seran més complexes i aniran evolucionant més ràpidament. Per tant, faran falta tècnics que estiguin especialitzats i que estiguin ben formats. En aquest context, la figura del tècnic de capçalera agafa molt de sentit perquè serà molt important tenir una persona que es pugui encarregar de gestionar el manteniment de l'edifici i d'anar assessorant en la incorporació de les energies renovables o qualsevol altre canvi que s'hagi d'anar fent a l'edifici. Consulta los impactos ambientales con el programa DAPCONS.